Zo, klopt een gauw. Ja arribam, vinga. Ja, no dur res. Que sí. Ai, Gonçal, Toni. Què em passa amb ells? Ara passa amb ells. Perquè sabien que tu no ets. Ara saben que tu no hi ets. Ja Toledo. Compre. Ah, ja ho doneu. Gràcies. A las 11 ha quedado cerrado el puente Lete. Els bastiments es retiraren pocs dies després i així va M. Lete 1877. Número sí. Eh? Número sí, però el nom no em va marcar. Lete, diu Lete 1877. Després d'un no sé què. Wat ook het eigenlijk? Hij liep van Carlos. Joan! Marcel die Pieter, maar hij is het. Café.
a funny face. She's gonna cry until I tell her that I'll never roam. So Chattanooga choo-choo, want to choo-choo me home. Hey there, boy, yes, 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 I'm coming back to Tennessee. Hey there, boy, yes, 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 I want a one-way ticket that the Chattanooga choo-choo train. Hey, pardon me, boy, it's not the Chattanooga choo-choo-choo-choo.